FEM IoT és una agrupació per impulsar la transferència i la recerca en el sector de l'Internet de les Coses. Impulsat per 12 centres de recerca i universitats capdavanteres en àrees IoT com la sensòrica, la computació, la seguretat o el consum energètic. FEM IoT té l'objectiu d'establir estratègies comunes en la transferència i en la recerca de resultats. Més de l'1,35% de la població mor en accident de trànsit. La meitat d'aquests són usuaris vulnerables com peatons i bicicletes. Això vol dir una mort cada 23 segons. La Unió Europea ha marcat l'any 2050 com a objectiu per tenir 0 accidents amb ferits. Des del CTTC plantegem un sistema d'estimació de probabilitat de col·lisions per aconseguir aquest objectiu. El nostre sistema virtualitzat rep les posicions en temps real dels vehicles fins i tot en àrees on es bloqueja el senyal GPS, gràcies a la tecnologia ultra-wideband. Un algoritme d'aprenentatge automàtic prediu les posicions posteriors que farien els vehicles i, per tant, les seves trajectòries. En cas d'estimar una possible col·lisió, els usuaris reben una notificació per evitar l'accident imminent.